Bon dia, federalistes. Nosaltres som un poble que podem commemorar moltes coses, però celebrar poques. I, per tant, ahir vam poder celebrar el 40è aniversari de la mort de Franco. I, per tant, val la pena recordar, sobretot perquè, segurament, Franco va morir al llit, però el franquisme va morir al carrer, sobretot als carrers de Catalunya. I val la pena recordar perquè aquests carrers van poder derrotar el franquisme perquè a Catalunya, als barris, a la ciutat, als pobles, vam aconseguir una cosa molt important, un sol poble. La unitat, és a dir, no dividir-nos per elements d'identitat, no dividir-nos per element de llengües que parléssim, de la religió que creéssim amb un Déu o amb el que sigui, aquesta unitat ens va permetre derrotar el franquisme al carrer. I per tant, el que nosaltres que volíem, democràcia a Espanya, i autogovern, òbviament, doncs, a Catalunya. Ens va permetre, i val la pena recordar, perquè també, com dèiem abans, l'alegria dura poc en la casa dels pobres, no? és a dir, el 15 de juny del 1977, amb unes primeres eleccions, no democràtiques, però és igual, primeres eleccions, eh, vam guanyar. I quan dic vam guanyar, i ho entendreu pel que estem parlant avui, era perquè aquelles forces polítiques, majoritament d'esquerres, però no exclusivament d'esquerres, que el que proposaven que l'autogovern fos el restabliment de la Generalitat de Catalunya, van aconseguir el 80% dels vots. I aquella gent que el que volien donar vida a una cosa que havia creat Suárez per decret el febrer del 77, que era el Consejo General de Catalunya, que era una descentralització administrativa, sortís derrotat. I a partir d'aquest resultat, Suárez va començar a fer això que es diu l'operació Tarradellas, i això és un altre tema. És a dir, són importants les mobilitzacions, les manifestacions al carrer, vertebrar societat, teixit associatiu, però després són importantíssimes les eleccions, perquè s'han de guanyar i donen majories àmplies i importants. No sempre guanyem, perdem, i el 1980 vam perdre. I una cosa que semblava impossible, impossible, era que Jordi Pujol va plegar amb una majoria parlamentària entre els centristes vinculats al partit d'Adolfo Suárez i al president del govern d'Adolfo Suárez amb els republicans nacionalistes de Pedra Picada d'Esquerra Republicana de Catalunya. Fuàs! Impossible, però cert. Ojo al dato que deia aquell. Perquè fixeu-vos, en la segona votació d'investidura va haver la significació, la sobreactuació total i terrible. Quan Francesc Vicenç, el portaveu d'Esquerra Republicana, li va dir, senyor Pujol, vostè està d'acord, es compromet a reformar l'Estatut d'Autonomia que feia sis mesos que havíem aprovat? Si vostè es compromet, li votarem a favor. I Pujol que va dir, oi oh, tant, endavant! Entenen, eh? I així és com surt la primera investidura de Jordi Pujol. I com sabem, Jordi Pujol mai va tenir interès en reformar doncs, aquest estatut. Algun dia ens haurem de preguntar per què va durar 23 anys Jordi Pujol algun dia ens haurem de preguntar, com a societat i com a gent, per què va durar tants anys Jordi Pujol. En tot cas, avui ens hem de preguntar altres coses. Per què també vam fracassar doncs, el 2006 amb l'Estatut? Ens ho haurem de preguntar. I podrem dir coses, eh, moltes. Jo diré tres. El trencament del catalanisme. Val la pena recordar que en el referèndum van votar el mateix el Partit Popular i Esquerra Republicana. No. Ho dic per la gent que li diu, escolti, com és que vostès estan votant el mateix que els altres? Bé, bueno, doncs perquè hi ha explicació de vot, doncs, pots coincidir i tal, però recordem que el 2006 Esquerra Republicana va votar que no, igual que el PP, a l'Estatut de Catalunya. Segon, òbviament, per l'immobilisme del PP, però tercer també per la feblesa del govern del PSOE. Davant del que el Javier Pérez Royal diu golpe d'estado del Tribunal Constitucional. Per tant, val la pena recordar-ho també. Mireu, eh, la fotografia del 30 de setembre del 2005, d'ara fa 10 anys, quan es va aprovar el projecte d'Estatut al Parlament de Catalunya, era una fotografia de 120 diputats contra 15. Era la fotografia del catalanisme polític. Amplíssim, si més no, al Parlament. Aquesta fotografia, 10 anys després, ja ha explosionat, no existeix. Nosaltres, el mínim que podem dir, com diria Raimon Ubiols, no? el mínim que es pot dir, no? és que la Catalunya que tenim ara i el Parlament que tenim ara no és ni la Catalunya ni el Parlament que haguéssim volgut el Partit Socialista Unificat de Catalunya i el Partit dels Socialistes de Catalunya. I això és el mínim que podem dir. I ho hem de reconèixer en la situació que estem. Per tant, eh, què diem nosaltres? O què crec que hauríem de dir? no hi ha projecte cívic, polític, catalanista, d'esquerres, sense àmplies majories a la societat, sense acords amb l'Estat i sense complicitats amb la Unió Europea. Sense això nosaltres no podem sortir de casa. Això és el mínim que podem dir. Hem d'explicar també que allò que va passar el 9 de novembre del 2014, això que se'n diu ara procés participatiu, no es reunia les garanties democràtiques i per tant què és allò que es diu, una cosa que no tan sols les institucions, sinó que les persones poden decidir fer totes les costellades que vulguin. Però el que no podem és després fer coses i donar-li significats polítics que no tenen. Perquè ens degradem, nosaltres col·lectivament. El mínim que podem dir de les eleccions passades és que d'aquestes eleccions no surt un mandat democràtic per fer el que diuen que volen fer. El mínim que podem dir, ni fins i tot amb el 52% de no sé quins vots, perquè no sé com compten, perquè algú ja ha decidit que allò es va fer un plebiscit en unes eleccions, i per tant la pregunta és, si haguessin tret el 48% junts pel sí i el 4% doncs, eh, la CUP, llavors sí que hi hauria mandat democràtic? Per què? És a dir, no hem entès encara una cosa i que és hegemònica en la societat catalana, que en aquest país no hi haurà independència si no hi ha referèndum. Ho hem d'explicar d'altres maneres. No perquè ens ho digui l'Estat o a la comunitat internacional, perquè els catalans i les catalanes volem votar i sense votar, és a dir, no acceptarem resultats. Així de clar. I ho hem d'explicar. Per tant, jo crec que tota aquella gent que d'una manera molt alegre, molt alegre ha dit, no hi ha espai polític en aquests moments al catalanisme que no sigui independentista, això és que heu sentit en aquestes coses, nosaltres hem de dir, no, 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 escolti, vostès independentistes, vostès proposin el que vulguin, però en fi, el catalanisme ha de ser molt més ampli, molt més plural, pot sortir derrotat electoralment, pot sortir derrotat per altres coses, però hi ha més vida, hi ha més catalanisme més enllà de l'independentisme. O és que tots som, hem de ser independentistes? I per tant, la batalla política importantíssima, i torno a insistir, torno a dir, és la possibilitat de que nosaltres el més revolucionari que podem fer en aquests moments és poder votar i amb un referèndum. I ho diré. Quan diu escolti, nosaltres volem propostes i jugar en el terreny polític amb l'Estat. Pregunto jo, per què el Parlament, que es va constituir i va fer una declaració, no va demanar novament poder votar? Perquè això et posaves la pilota en el terreny de la política. Amb la declaració que tu fas, el poses en, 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 la pilota en el terreny judicial jurídic. Que és on no hi ha discussió. Nosaltres es queixem que no hi ha resposta política. Home, perquè hi hagi resposta política has de fer proposta política, perquè si el que fas és la proposta judicial, doncs no hi ha, i els altres encara riuen. No és que sigui anticonstitucional Carlos i tal, és que és una vergonya, és de que continuem mantenint l'element aquest de polarització política d'aquest país a partir d'un creu, de dir, igual que Pujol estarem 23 anys per reformar l'Estatut, estarem 23 anys dir que declararem la independència i mentrestant remenem les cireres i governem, que és el que es tracta. Aquest és el, el, el tema fonamental que jo crec. I bé, i per anar acabant, és important votar, sense votar no farem res, però la, la pregunta és, i que votem? I quines propostes fem? No sé, sigui, perquè, bueno, votarem. I cada dia, i aquest any, do d'aquest cicle electoral que van començar el maig fins ara, no sé el que passarà, però una cosa certa, el sistema de partits canvien de dalt a baix, a Espanya, a Catalunya i a tot arreu. I què votarem? Doncs no ho sé. És a dir, esperem que puguem votar reformes constitucionals, esperem que es puguin votar, i veure com es vota aquestes reformes constitucionals, però jo crec, i ho dic amb tota la sinceritat, si des de Catalunya, des del federalisme, no agafem també la bandera del catalanisme, del catalanisme polític, i intentem explicar des de la radicalitat democràtica que nosaltres estem disposats a que la gent pugui escollir, i pugui votar, i fins i tot, i fins i tot, malgrat el que diguin els constitucionalistes, ens inventem per resoldre el problema polític, que es pugui votar la secessió, també, de Catalunya o de qui vulgui, no avançarem i no farem majoria a la societat catalana. La decisió és nostra. Les regles han de ser de tots els espanyols que posin les regles en el poden de votar. Però jo crec que la reforma constitucional ha d'haver la possibilitat, i com l'article 155 que hi hagi, però que no s'utilitzi mai. Però que es pugui votar si algú creu que no es respecta els acords constitucionals i ara no anirem a fer història de com i de quina manera aquestes sobiranies compartides entre el poble català i el conjunt del poble espanyol no s'han respectat aquests darrers anys. Aquesta serà la clau on pivotarà i ho dic, jo estic per això. I per tant, suposo que se m'ha convidat avui aquí per expressar-ho amb tota naturalitat el meu posicionament. El pitjor, el pitjor de tots, és que 40 anys després de la mort de Franco, no? que eren uns mons terribles, que la gent es pensava no canviarem mai les coses, és a dir, eh, hi haurà continuïtat i vam aconseguir trencar l'espinada del doncs, franquisme, vam aconseguir la democràcia en aquest país, vam aconseguir el tuber, érem utòpics, però ho vam aconseguir. El drama és que 40 anys després eh, no estem a l'utopia, sinó a la distopia. No? President de la Generalitat, Mas, la cap de l'oposició, la dirigent d'un partit català però anticatalanista, i esperem que Rajoy no continuï a Madrid.